Hola, som na Marina i t'explicaré com has d'emplenar el formulari d'inscripció per al concurs oposició del Servei de Salut. Accedeix al tràmit telemàtic des del web del Servei de Salut a l'apartat de convocatòries d'oposicions o directament des de la seu electrònica de la CAI. Des del web de convocatòria d'oposicions, escull la categoria i clica el botó Accedir al tràmit electrònic, que et conduirà a la seu electrònica de la CAI. A l'apartat Tràmits, clica la fletxa de la dreta de Presentació de sol·licitud per desplegar aquest subapartat i baix de tot clica el botó blau Accés al tràmit telemàtic. Per iniciar el tràmit, clica al requadre Clave. Tria un dels mètodes d'accés, clave permanent, certificat electrònic o DNI electrònic. El mètode que triïs ha de ser el mateix durant tot el tràmit d'inscripció. A la pantalla següent, llegeix atentament la informació sobre el procediment i clica al botó Següent. Per començar a emplenar el formulari, has de clicar primer sobre Oposicions per sectors, illes o àrees. Una vegada obert el formulari, consigna les teves dades personals. L'adreça de correu electrònic que indiquis serà la que s'utilitzarà per a comunicacions i notificacions. Selecciona la categoria a la que et vols presentar. Una vegada triada la categoria, has d'indicar el sector o sectors o l'àrea o àrees o l'illa o les illes a les quals et vols inscriure, segons correspongui. Tria el torn pel qual et presentes a cada sector, àrea o illa. Indica el teu nivell d'estudis, la titulació al·legada i, si s'escau, la teva especialitat. Has d'informar si tens dret a estar exempt del pagament de la taxa corresponent per tenir un certificat de discapacitat igual o superior al 33%. Assenyala el nivell de català que tens certificat i la data del certificat o de l'homologació. Si no disposes de certificat de nivell de català, selecciona l'opció corresponent del desplegable. Has de seleccionar l'illa on voleu fer l'examen. No té per què coincidir amb l'illa, l'àrea o el sector de les convocatòries que has triat. Informa de l'idioma en què faràs l'examen. Et pots oposar que l'òrgan instructor consulti les dades necessàries per al DNI o NIE, el certificat d'antecedents de delictes sexuals, el certificat de discapacitat i les dades acadèmiques. Si t'hi oposes, els hauràs de portar en la fase d'annexar documentació. Indica si dones el teu consentiment perquè el Servei de Salut consulti o obtingui dades provinents d'ens públics o de persones jurídiques privades. Llegeix la clàusula de protecció de dades. Has de marcar la casella de verificació per poder continuar i després clica a Següent. Has d'acceptar la declaració responsable per finalitzar aquesta primera fase. Després clica a Següent. En aquesta pantalla tindràs accés a la fase següent de la inscripció. Clica a Següent. Aquí has d'adjuntar la documentació si és necessari. Recorda que per poder-la validar has de contenir un codi segur de verificació o una signatura digital comprovable. Un cop adjuntats tots els documents, clica a Següent. En aquesta fase s'ha de fer el pagament corresponent a les taxes. Recorda que heu d'abonar una taxa per a cada sector, illa o àrea a la qual et vulguis inscriure. Les taxes s'han d'abonar en un pagament únic. Arribem a la darrera fase. Aquí podràs descarregar la còpia de les dades introduïdes. Primer, marca la casella de verificació sobre protecció de dades i després signa i registra la sol·licitud. Si no completes aquestes dues passes, la inscripció no quedarà finalitzada. Per signar i registrar la sol·licitud, has d'emprar el mateix sistema amb què t'has identificat per iniciar el tràmit. Clave permanent, certificat electrònic o DNI electrònic. Després de signar, clica al botó Registrar. Si el registre s'ha fet correctament, t'apareixerà aquesta pantalla, on consta el número de registre i permet accedir a la teva carpeta ciutadana, on quedaran desats tots els documents i justificants d'aquesta sol·licitud. Això és tot. Espero que amb aquest vídeo no tinguis problemes per inscriure't. Fins aviat!